Aviam, aquest 2019 ja portem un 60% de disminució de robatoris. Això no és per treure un pit, perquè aquest 40% hem de continuar igual. I per això, a part dels consells de seguretat en el domicili que els puc transmetre, perquè tampoc hem vingut aquí a la panacea dels sistemes de seguretat. Són coses molt fàcils, que molts de vostès ja les fan, però d'altres potser no les saben del tot, o doncs a partir d'ara això m'ha interessat i així ho faré. És la voluntat, és l'objectiu de la jornada d'avui. Està participant molt en el tema de fer trucades al 112, perquè hi ha persones al carrer que els causen alarma, o hi ha persones també alguns vehicles. Nosaltres anem a totes. La majoria sortosament són negatives, són gent, treballadors de neteja, de piscines, de jardins, el noviet del carrer que està amagat allà. Però només que n'hi hagi una o poques positives, això ens ajuda molt. Però quina mesura es pot prendre sobre aquelles alarmes sonores que un diumenge es disparen?